Sí, bon dia a tothom, també a totes les persones que ens segueixen a través de l'streaming. Moltíssimes gràcies també per aquesta invitació. La veritat és que la sala fa molt de goig, a més hi havia nens petits per aquí, per tant, quan parlem de present i futur, doncs jo crec que no només una metàfora, sinó que era una realitat d'aquesta sala. I la veritat és que faré de Gemma, en el sentit de que tenia una intervenció preparada. Agraeixo també molt que hi hagi la diputada Sabater. I crec que, com que demanava coratge al rector i crec que recuperar una conselleria després de 16 anys no és automàtic, no és automàtic. Recordo un dia vaig marxar de viatge i no vam delegar la signatura, perquè clar, no estaven allà acostumats al departament que es havia de delegar la signatura. I com això molts exemples, però sí que crec que em pertoca, més enllà de la diagnosi, concretar. Crec que és exigible de les persones que exercim càrrecs públics de manera temporal, doncs que donem respostes. L'Enric, Jordi, preguntava al principi i feia referència als deures, no? I m'agrada parlar molt al meu equip de carpetes. Quan fa gestió pública és impossible obrir 25 carpetes perquè acaba el curs i no n'has tancada cap. I és molt important saber prioritzar. Reconec, i jo vinc de baix de la universitat, tinc 42 anys, i per tant, quan parlem de quines són les mancances universitàries, segurament les he viscut totes en primera persona. Quines prioritats tenim, quines carpetes prioritzarem pel proper any. Crec que això també és transparència en la gestió pública. Òbviament és necessari un millor finançament, i sempre ho he dit i ho reconeixem, per tant això és importantíssim, però el proper curs són 4 les carpetes que majoritàriament volem endegar, i aquest any, doncs, per exemple, ja us ho explicaré després, altres amb el tema del català i quina és la posició de nosaltres que defensem com a UCE, i a mi el que m'agradaria primer tenir pressupost i poder seguir. Aquest any vam incrementar un 14% el pressupost del Departament de Recerca i Universitats i per tant és insuficient amb les necessitats que tenim, però sí que és un increment que ha permès fer algunes polítiques d'augment de polítiques de recerca, d'augment de polítiques d'infraestructures, d'augment de polítiques també de projectes de recerca i per tant també de rebaixa dels preus universitaris, perquè evidentment hi ha rànquings però també el sistema universitari, crec que la societat catalana ens demana també avaluar el sistema universitari per l'equitat i per l'accés dels nostres ciutadans, dels joves a les universitats públiques i al sistema universitari d'aquest país. Per tant, el finançament és absolutament necessari. Però a part d'això, i cal coratge, crec que aquest any, si volguéssim radiografiar quines són les 4 fotografies que ens agradaria com a conselleria amb aquesta marca de sistema treballar, una bàsicament seria un pla de xoc que l'estem treballant amb les universitats catalanes per afavorir el relleu generacional i lluitar contra la precarització, les persones. Aquest pla de xoc el tenim xifrat i tenim feta amb els vicerectors de cada una de les universitats quina és la situació i això ens agradaria fer-ho i ho tenim absolutament quantificat i ho estem treballant, com sempre hem dit, com a sistema i de manera consensuada. Segon, ha de ser l'any de la transparència. Independentment que el govern tinguem un pressupost o no, com que una ha estat diputada aquests darrers anys i sap la dificultat que suposa en el context polític que tenim poder aprovar pressupostos, els vam fer d'una manera que aquest any sí o sí la Direcció General de Transparència, sí com sí, incrementarà el seu pressupost. Per tant, quan diguem que, jo sempre ho explico, si agafem els nostres veïns, feu una enquesta, què voleu que el govern de la Generalitat augmenti els pressupostos? Està molt bé que parlem dels CAPs i l'atenció primària. Està molt bé que la societat ens demani que augmentem el pressupost en educació, però també hem de lluitar per un país on la societat exigeixi que l'augment també s'ha de produir en l'àmbit d'universitats i recerca. I això passa perquè també nosaltres, a vegades del sistema, hem de saber explicar molt millor quin és el paper cabdal que tenen les universitats a la millora del país i a la millora del dia a dia dels nostres ciutadans i ciutadanes. I això per això a vegades ens cal explicar. Com s'entén molt fàcilment? Doncs amb la transferència. És a dir, si un grup de recerca fa
un determinat protocol en l'àmbit de la salut mental, no estem parlant només en l'àmbit tecnològic, sinó en l'àmbit humanístic, en l'àmbit social. I això el que fa és s'implementa a l'àmbit del Departament de Salut i millora l'atenció en l'àmbit de la salut mental dels nostres ciutadans. Això és una millora que ve produïda pel sistema universitari, que ve produïda per la recerca i que ens fa un país millor, un país que atén millor les persones. Per tant, si som capaços d'explicar això, la conseqüència és que els ciutadans i ciutadanes exigeixen també que hi hagi aquest increment del pressupost en recerca i universitats. Per tant, ens cal fer això i aquest any ha de ser l'any del finançament, si podem, l'any també d'aquest pla de xoc i l'any de la transferència amb un pla de diferents polítiques de millora de la transferència, perquè si no hi ha reconeixement a l'àmbit universitari, els professors han de fer la seva carrera i si no hi ha reconeixement no ho fan. Per tant, estem treballant diferents accions per millorar la transferència de coneixement. Aquí tenim un aliat imprescindible que serà la llei de la ciència. La llei de la ciència a Catalunya, si tot va com ha d'anar, a l'octubre ha de ser votada al Parlament de Catalunya. La llei de la ciència a Catalunya, que està treballada com a sistema, inclou mesures directes contra la precarització i, per tant, tant a l'àmbit de les universitats però dels centres de recerca, aquesta és una demanda, i també estableix mesures de finançament. I hi haurà plans d'innovació que haurà de fer el Govern de la Generalitat en l'àmbit de la recerca. Per tant, aquesta transferència i innovació ja directament hi ha esmenes a la llei de la ciència en aquest sentit. Quart, la internacionalització i la millora de la normativa. Com us deia, el tema de les carpetes, nosaltres aquest any ens hem centrat en impulsar la llei de la ciència a Catalunya. Un cop haguem tancat la llei de la ciència a Catalunya, per tant, haguem tancat una carpeta, n'haurem d'altra, que és acordar amb les competències que tenim quines són les modificacions legislatives per impulsar la mobilitat internacional, per millorar tots aquests aspectes de governança que podem. És veritat que tenim una amenaça, que és la LOSU. La Llei Orgànica del Sistema Universitari de Catalunya no defensa el sistema universitari català ni el reconeix. És una llei que mira més a Espanya que a Europa. Per exemple, quan parlem de rànquings, perquè els graus de 3 anys a 180 crèdits no es pot reconèixer la LOSU si funcionaven al sistema universitari català i existeixen a Europa. Per tant, aquesta és una amenaça que tenim i que a mi m'agradaria que els grups parlamentaris al Congrés dels Diputats actuïn de manera conjunta per defensar la consellera, que és igual, sinó el sistema universitari català i les capacitats que té el sistema universitari català i la seva projecció que té mundialment. Per tant, aquestes són quatre idees, el tema del finançament, el tema infraestructures. Aquesta dada no la volia donar, però com que m'han dit coratge, fa uns mesos vam demanar des de la conselleria a tots els equips de rectorat i els centres de recerca que ens fessin arribar totes les seves demandes econòmiques per tenir tot el mapa de coneixement al país, de quins eren els projectes, que tenien en els calaixos dels diferents centres, universitats, quins eren els projectes per poder créixer totes les universitats catalanes. La suma, el secretari general em matarà per dir-ho, però la suma total dels projectes que tenen en ment cada una de les universitats i que ens poden projectar sumen més de 3.500 milions d'euros. Això només és possible en un estat independent. El salt de veritat que podem fer, òbviament, jo soc una persona compromesa amb el dia a dia i no entenc que la independència pugui ser entesa sense ser una persona que estiguis compromesa amb el dia a dia de les persones. Però el salt de veritat que té aquest país quan parlem de finançament estem parlant de 3.500 milions d'euros. Per tant, nosaltres, com a conselleria, una persona compromesa amb el procés independentista, però també compromesa amb el dia a dia, nosaltres, òbviament, treballarem per tenir el millor pressupost possible, però hi havia el conseller Argimon, i el conseller Argimon estem tots segurs que hem d'invertir més diners en salut i que hem d'invertir més diners en atenció primària, i vindria un altre dia un conseller d'Educació i faria falta més inversió en educació, i un altre dia vindria el conseller d'Empresa, i per tant tots els que hem estat en equips de direcció sabem que quan era vicerectora, doncs tots els vicerectors tenien les seves demandes pressupostàries, i un ajuntament, tots els regidors tenen les seves demandes pressupostàries, i un rector doncs també, i un consell executiu també. Però vull xifrar això perquè la capacitat i la potència del sistema universitari de Catalunya i de recerca és de 3.500 milions d'euros cada un dels projectes que aquí ens han fet arribar els rectors i el sistema de coneixement del país. Per tant, la potència hi és. Què hem fet aquest any? I per mi és important també explicar-ho. Hem fet aquest pla
d'enfortiment de la llengua catalana com a sistema universitari. Aquí vull agrair la feina feta des de la Comissió de Política Lingüística del Consell Internacional de Catalunya. I aquest pla d'enfortiment de la llengua catalana hi ha més de 3,8 milions d'euros per fer-lo realitat. Per tant, no és un document buit, sinó que hi ha un contingut econòmic i accions a darrere per poder-lo aplicar. Per què? Perquè entenem que és absolutament compatible defensar la llengua catalana i garantir que els estudiants es garanteixen els seus drets lingüístics amb aquesta projecció internacional. De fet, si fem un estudi comparat, hi ha països que tenen la seva pròpia llengua i tenen aquesta posició internacional. Qui ens vulgui contraposar la defensa de la llengua catalana amb la pròpia internacionalització del sistema universitari, crec que és un debat absolutament fals perquè és possibilista. De fet, aquí jo volia agrair, perquè és veritat que avui només hi ha rectors del Principat, però volia agrair en aquest pla d'enfortiment de la llengua catalana i sobretot amb aquesta xarxa Vives d'universitat, que són les 22 universitats dels països de parla catalana, la feina del rector de les Illes Balears, en Jaume Carot, com a president sortint abans del rector Lafuente, i també qui n'agafarà el relleu properament, que és la rectora de l'Universitat de València, la Maria Vicente Mestre. Crec que la Universitat Catalana d'Estiu, i quan parlem de la xarxa Vives d'universitat, crec que és una estructura absolutament desaprofitada. Crec que en el marc d'aliances internacionals, en el marc de projecció del sistema de coneixement, tenir una xarxa Vives en la qual hi ha les 22 universitats de les terres de parla catalana s'ha d'enfortir i en això estem treballant. De fet, per exemple, a València, en 10 anys, a les universitats de València, la docència en català ha passat del 25 al 50%. Per quan diguem que les universitats són conservadores, jo confio i crec que amb impuls, amb batallar, es pot transformar. I per tant, no soc de braços caiguts, sinó que es pot avançar i es pot fer. I en aquest sentit, avui aquí també em feia especial il·lusió poder informar o explicar, i després quan he entrat hi ha estem a l'any fuster entre els diferents anys, deia, de cara al futur, o els països catalans amb aquest nom recuperen i reestructurem la nostra dispersió regional o no serem res. I per tant avui aquí, en el marc de la xarxa Vives i d'aquest programa de beques de Joan Fuster dels països de parla catalana, jo estic molt contenta de poder dir que aquest any de les coses que hem cuinat és que l'Universitat de Perpinyà es pugui integrar al programa Erasmus de les universitats catalanes, de la xarxa Vives Universitat. Per mi és absolutament important que els estudiants de Perpinyà puguin anar també entre moltes altres universitats catalanes en el context polític. I per tant, jo aquí també volia agrair la feina del conseller Puig, però em sembla que és quan parlem de construir, quan parlem de transformar, quan parlem de fer política que enforteixi els valors bàsics d'una nació, crec que a la Universitat de Perpinyà que haguem pogut desbloquejar aquestes relacions i que puguin formar part d'aquest programa Erasmus, de la xarxa Vives, de les universitats de parla catalana, em sembla que és una molt bona notícia, perquè són universitats de Catalunya, Balears, País Valencià, Catalunya Nord i l'Alguer. I per tant, això serà una realitat també aquest segon semestre d'aquest any. I finalment, hi havia una tercera pregunta, perquè és molt difícil abordar totes les reflexions que han fet els rectors, però hi ha una darrera reflexió que és la Universitat Catalana d'Estiu. La Universitat Catalana d'Estiu, avui som aquí, no és menor que hi hagin els rectors de les universitats catalanes, i jo crec que la Universitat Catalana d'Estiu ha de ser una universitat on, ja ho han dit diferents rectors, volem entrar a formar part de la Universitat Catalana d'Estiu, volem comprometre'ns no només institucionalment, sinó econòmicament, però per això fa falta repensar, enfortir i rellançar l'Universitat Catalana d'Estiu perquè sigui un espai de major influència. El rector de l'Universitat de Barcelona abans deia els rànquings al final que avaluen la influència. L'Universitat Catalana d'Estiu, si la repensem, l'enfortim i entrem a les universitats catalanes com hi ha aquesta disposició i d'altres entitats perquè realment sigui un espai d'influència del sistema universitari dels territoris de parla catalana al món en projecció internacional, crec que hi ha la voluntat política per fer-ho. Hi ha el lideratge des de la Direcció General d'Impacte Territorial per fer-ho i hi ha el compromís dels rectors.
I per tant, jo crec que d'aquí, l'any passat vam fer una trobada que em va sortir l'esperit de la Universitat Catalana Estiu i no va ser un esperit de quedar bé, sinó és una realitat. Creiem que és un espai on jo personalment crec que és un espai on s'ha d'enfortir amb la xarxa Vives. Ha d'esper un espai d'influència del sistema universitari català i de tot el sistema universitari dels països catalans, de projecció al món, on hi han d'haver-hi temes de debat de projecció més interna, catalana, o dels països de parla catalana, dels països catalans, però també pot ser una universitat amb projecció internacional parlant de transferència. Per tant, la voluntat que hi ha, almenys el que m'agradaria, i el que estem compromesos des de la Conselleria és a fer tot aquest esforç institucional i l'esforç econòmic per poder entrar conjuntament a les universitats i, per tant, repensar aquest paper de la Universitat Catalana Estiu com un espai també de projecció, d'influència. Hi ha un element que em preocupa, perquè, Jordi, deies al principi, i quan estudies i repenses i quan vens aquí tornes a rellegir la història de la Universitat Catalana Estiu d'aquests anys del franquisme, hi ha un tema que ens preocupa al sistema universitari català i a mi em preocupa com a consellera, que és l'augment de l'extrema dreta en el sistema universitari. Aquí no hi ha d'haver cap fissura. La Conselleria de Recerca i Universitats, de manera discreta, de manera calmada, serena, però aquesta és una realitat que també tenim i que hem de ser molt rigorosos, que hem de ser molt contundents, que hem de ser molt discrets, perquè l'espai de llibertat, la democràcia, s'ha de defensar. Les universitats, i aquí ho deies, no fa falta cap posicionament, un espai de debat, de crítica obert, que és això el que ha de ser una universitat, un espai de debat, de crítica obert, permeable i transpirable, diguem-ne, on els valors democràtics hagin de ser salvaguardats. De fet, sempre ho explico, quan al Parlament els de Ciutadans, els de Vox o altres partits, PP, cada un dels estatuts de les universitats públiques d'aquest país, amb rectors que han estat a l'exili, agafem els estatuts de cada una de les universitats catalanes, dibuixa quin país volem i dibuixa com és la nostra nació. Protecció de la llengua catalana, protecció dels valors democràtics, dels drets i les llibertats. I això està a cada un dels estatuts de les universitats públiques del nostre país. Quan et pregunten, les universitats catalanes han de ser neutrals? Impossible. Quan ets universitari no pots ser neutral. No pots ser neutral, has de ser defensor dels drets i les llibertats, del debat, de la crítica, de l'autocrítica, el que faci falta. Però les universitats catalanes, i com entenem nosaltres al país, i amb el que deia el rector la Rovira i Virgili, de com exigeix la universitat, la societat, doncs ha de ser una universitat oberta, però també ha de ser una universitat que lluiti pels drets i les llibertats i ha de ser una universitat que garanteixi aquest compromís democràtic de la societat amb les universitats. Jo crec que això també avui, en un espai de reflexió, doncs crec que també tocava dir-ho. Per tant, he explicat les carpetes del proper any, que espero que puguin ser una realitat i que jo sempre he estat tots els ponts per sumar, sempre, sempre, sempre. Hem explicat una mica també quin és el dibuix de la xarxa Vives i com ara en aquest sentit Universitat de Perpinyà hem aconseguit desbloquejar i per tant que s'integri, i també hem dibuixat una mica, i a mi, políticament, que és el motiu pel qual ens vau convidar, quin és el posicionament de la Conselleria de Recerca i Universitat respecte a l'Universitat Catalana Estiu i el que ens agradaria que fos. Per tant, tota la voluntat de compromís institucional, però també de compromís econòmic, i crec que dels rectors de projectar i que sigui un espai d'influència del sistema universitari i de les universitats dels països catalans en aquest espai. Per tant, compteu-hi i esperem l'any que ve ja poder avançar i concretar i que això ja sigui també una realitat. Moltíssimes gràcies. Res més a afegir. Bon dia a tothom. Gràcies.